Carcaixent, bressol de la taronja, sobrenom que ens porta a pensar, sentir i voler aquesta fruita. Inversors i treballadors van arribar a Carcaixent de tot arreu, deixant una petjada inesborrable que encara es pot comprovar quan es passeja pels seus carrers. La ciutat va créixer a un ritme mai vist i tot això envoltat d'una dinàmica vida social i cultural sense precedents. Va arribar a convertir-se en un referent per a totes les poblacions de la zona. L'ambientació, les degustacions gastronòmiques, les visites als edificis, així com també les visites als horts monumentals, les recreacions històriques i el complet programa d'activitats ens transporten a aquell període històric quan Carcaixent, com altres ciutats de València, va viure una etapa especialment pròspera amb el cultiu de la taronja com a gran motor econòmic i amb el modernisme com a moviment d'avantguarda. Celebrades 4 edicions de la Fira Modernista de Carcaixent, podem dir que l'esdeveniment s'ha assentat com a referent turístic i comercial, tant en la comarca de la Ribera com en la província de València, com ho demostren les dades de participació extretes dels estudis realitzats. Gaudiu durant l'any de les nostres propostes mentre espereu l'arribada de la propera edició que celebrarem del 12 al 14 de juny de 2020.